Ma chère mademoiselle, con profundo orgullo y un gran placer, le damos la bienvenida esta noche. Y ahora la invitamos a relajarse. Póngase cómoda mientras el comedor... Hola, bon dia. Ens trobem al restaurant Sant Pau de Sant Pol de Mar, a punt de fer-li unes preguntes aquí a Carme Ruscalleda, que és cuinera de renom mundial. Bon dia, Carme. Molt bon dia. Bon dia. Benvingudes. Gràcies. En primer lloc, tenim curiositat per saber quan va decidir iniciar-se en aquest món de la restauració. Bé, jo penso que va ser un creixement professional. Treballava ja amb el meu home a la botiga dels pares, una botiga que principalment era d'alimentació, però que nosaltres l'havíem convertit ja en un delicatessen. Pensa que en aquella botiga podies comprar cada dia una pasta fresca diferent, cada dia una croqueta diferent, cada dia menjar per emportar diferent. Vàrem anar creixent gastronòmicament i vàrem començar a acariciar la idea de parar taula a la botiga. Parar taula a la botiga en un espai de sobre, un pis superior. Per tant, hauríem convertit aquella botiga en una botiga en menjador, sempre pensant en horari normal de botiga, quan nosaltres érem botiguers. Llavors, en tota aquesta preparació de crear aquest espai que fos confortable, que fos còmode, que hi hagués un equipament de cuina, era d'un cost molt alt i vàrem tenir, jo penso, un atzar a la nostra vida, que vàrem poder comprar l'hostal que hi havia davant mateix de la botiga i valia els mateixos diners que les obres que anàvem a fer per convertir aquest menjador adossat a la botiga. Evidentment, quan estàs fent una cosa nova, si allà al darrere un immoble té moltes més garanties que només obres a casa. Per això vam dir, mira, comprarem l'hostal i en lloc de parar taula a la botiga, pararem taula davant. I això, aquest fet ja de travessar el carrer, ja em va convertir doncs, en més cuinera, perquè esclar, ja era un altre lloc i al llarg del temps ja vàrem oferir dinars i sopars, encara que ens vàrem estrenar només fent berenar-sopars. I en segona qüestió, bueno, dir que l'any que ve molts de nosaltres, els meus companys, acabarem a l'institut i iniciarem per una futura professió. Tenim un programa de cuina, que és a Bisbe Sevilla, que és un altre institut. Ens agradaria saber com veuria vostè el seu programa de cuina ideal. Mira, jo penso que l'escola perfecta no existeix. Existeix l'alumne perfecte, aquell alumne que decideix una professió, que hi entra amb il·lusió, amb ganes, hi dedica l'esforç i llavors surt una persona formada i il·lusionada, formada des d'una escola. La vida l'acabarà formant amb tots els establiments que coneixerà i que hi treballarà. La meva filla i el seu home han estat formant-se a l'escola de Bisbe Sevilla, precisament en cuina. Penso que és bo que quan esculls una professió que serà realment el modus vivendi per a tu quan siguis adult, quan siguis un professional, és molt important que t'enamoris d'aquella professió. Perquè a banda, si esculls cuina, és una de les professions amb un horari més llarg, amb la pressió del servei que es posi bé d'atac de cor, a més a més, demana un esforç físic i un esforç mental. Per tant, si no t'ho passes bé amb aquesta feina, busca'n una altra. Clar, llavors com a consell diria que és una dedicació i t'ha d'agradar. T'ha d'agradar, t'has d'enamorar d'aquest treball. Jo penso que precisament és de les professions més magnífiques, perquè no s'acaba mai. Contínuament obres portes a noves tècniques, a nous productes, a noves cultures, perquè al cap i a la fi sí que oferim menjar, però hi ha molta cultura darrere del menjar. Estirant el fil de la cuina de cada país, expliquem la història. Per tant, hi ha una formació personal que no para de créixer. I llavors, vostè què creu que és la clau del seu èxit? La dedicació o durant tot el que ha fet? Què creu que és? Jo penso que potser hauríem de partir, si ho expliquessin, en tres parts, no? Una és aquesta il·lusió, aquest convenciment, aquest enamorament per una feina, aquest doncs, dedicar-li la vida, pràcticament dedicar-li la vida. Aquesta il·lusió pesa molt, aquest treball. L'altra és la continuació de la constància del treball diari. Això no pots fer una feina que digui, mira, avui em ve de gust i dedicaré i posaré detall i demà doncs tinc més mandra i no m'hi poso. No, això no val. El bé vaja ja està bé, no val. Per tant, és un treball constant i un estudi constant. No és posar-t'hi ja en ser prou, no. És continuar estudiant, investigant, tastant, viatjant per conèixer coses noves. I l'altre és el factor sort, no? Estar de sort, que les coses et vinguin de cara, que al client li agradis, que vingui un mitjà i parli de tu. Però perquè passi aquest factor sort, has de treballar molt bé les altres dues parts, que és la il·lusió i la constància del treball.
I quin és el seu plat preferit i el que menys li agrada? Mira, jo tinc una sort com a cuinera que no tinc cap producte vetat, m'agrada tot. Per tant, disfruto amb uns ous ferrats, amb unes patates fregides i disfruto amb el, potser amb el plat més sofisticat, en aquest cas, per citar-ne un, serien unes barretes de cansalada de porc d'oroc a cavall una bastina feta al punt, una salsa Jobert, que és una salsa antiquíssima, un bombó d'una vinagreta de remolatxa i uns encenalls d'amanida. Disfruto tant amb un que és tan complexa com amb un altre que és tan quotidià. I què ens aconsella a nosaltres per esmorzar els dies d'institut, que tenim pressa i tenim exàmens? Què ens aconsellaria? Home, jo us aconsellaria que no anéssiu a classe de 8. No et pots aixecar i anar a classe sense haver menjat res. Per tant, és important que esmorzis. Els dietistes diuen precisament que l'esmorzar ha de ser un àpat complet. Sí que sé que quan et lleves no tens massa gana. Però home, segurament un cafè amb llet em ve de gust. Potser unes torradetes, potser unes galetes, una peça de fruita. Només d'una peça de fruita, un cafè amb llet que es pren amb una volada i un parell de galetes, penso que ja encares a l'institut. I segurament feu una parada tècnica. I en aquesta parada tècnica, home, més una altra coseta. És molt bo fer dos esmorzars al dia, més si et lleves aviat. Jo és el que procuro fer. I això que dinem aviat i arribo doncs, a l'hora de dinar, que són les 12:15, amb gana, i això que he esmorzat dues vegades. I ens podria dir una recepta per poder fer nosaltres, que encara no estem gaire introduïts al món de la cuina? Bé, mira, el món de la cuina és una tècnica realment fàcil. Però, és clar, poses un producte sobre un foc que va treballant, que va transformant. Si tu no estàs atent, pots fer una pífia o pots fer una cosa només mangíbula o la pots fer màgica. Per tant, et diria, primer, què vols fer? Una sopa, un arròs, un peix al forn? Primer hi ha d'haver aquesta il·lusió de què vols fer. Una vegada tens clar què vols fer, has de tenir un producte per poder-ho realitzar. I després l'eina que ho faci possible, o una paella, o una cassola, o una safata. Si va sobre foc, si va sobre forn. Per tant, la clau està en que tinguis un bon producte, que tu tinguis clar què hi vols fer i que no vadis durant l'execució. Perquè si no, només fer una maionesa, que mira que és tan senzill com emulsionar un ou, oli i un puntet de sal, si vades, també la pots pifiar. És senzill, però és complicat alhora. El més important és que tu tinguis clar quina és la voluntat. No es fa sol. Ets tu que comandes l'acció del foc sobre l'aliment. I nosaltres som alumnes de batxillerat d'arts. Quina relació creu que hi ha entre un bon plat i un bon quadre? Mira, un bon plat és aquell plat que a taula t'emociona. Potser et recorda alguna cosa de la infantesa o potser et descobreix un producte nou. Per tant, davant d'un bon quadre, t'emociones. Potser recordes alguna cosa de la infantesa, potser et descobreix un món nou. Perquè t'emocioni tant el quadre com el plat, tots dos han d'estar realitzats amb equilibri. Equilibri de formes i de colors, el plat. Equilibri de contingut, d'aliments, de greixos, d'equilibri gustatiu al plat. Per tant, al darrere, si hi ha la voluntat del cuiner de voler emocionar, hi ha molta part artística. I finalment, vol que li fem alguna pregunta que mai li han fet i digui aquesta, li vull que me la pregunti. Ah, doncs no ho sé, endavant, la tens? No, no, la que vulgui. Una pregunta que em faria jo mateixa, eh? Sí, una pregunta que diu. Que mai li hagin preguntat i vulgui. No m'he qüestionat mai que falti fer-me una pregunta, no m'ho he qüestionat mai. Si la tingués t'ho diria. D'acord. Doncs, moltes gràcies per l'entrevista. Al contrari a vosaltres, per la vostra, doncs, atenció de venir fins a Sant Pau. Gràcies.